És el Dish Dog, una modalitat dels esports amb gossos que estan explorant el club Happy Dog Park de Lliçà d'Amunt i que els diumenges porten a Granollers, al Parc Firal, per ensenyar-ho a tot aquell qui ho vulgui. La dinàmica és senzilla i és apta per a totes les races i edats. És un esport per jugar amb el gos, o sigui, la competició ve després, i qualsevol gos serveix. L'únic important és motivar-lo bé des del principi, si és que d'ell, sobretot, fer un bon procés de formació des del principi, i si és un gos adult, doncs el mateix, però tenir les conseqüències de que és un gos adult, edat i temes de físics, també, del gos. El club Happy Dog Park, nascut ara fa un any, ensenya aquesta tècnica als seus socis i competeix amb els seus gossos en una lliga catalana que han creat amb l'ajuda d'altres clubs i en competicions d'àmbit nacional. És només una de les especialitats en les que competeixen i ja en preparen d'altres, com el canicross. A banda, el Happy Dog Park ofereix també classes d'ensinistrament enfocades a aquestes modalitats. El seminari d'educació canina és un punt molt important a l'hora d'ensinistrar un gos, perquè primer has de tenir sobretot una educació bàsica. Hi ha uns exercicis que no són del Dish Dog, sinó són de la vida quotidiana, però que són molt necessaris llavors a l'hora de competir, com un quiet, un seu, un vinga. Llavors tot això intentem formar-ho abans d'iniciar la competició o els gossos a fer esport. Precisament aquesta setmana el Happy Dog Park competirà a Tarragona a l'Europeu de l'Especialitat, una competició que es divideix en diferents rutines. La distància és 60 segons, fer llançaments, que el gos vagi a buscar el disco i el porti. El freestyle són 2 minuts d'exercicis de coreografia. I la quadruped són 3 llançaments sense temps i sense límit de pista. Pots llançar on te vulguis, on te puguis arribar amb el disco i el gos te l'ha d'anar a buscar i te l'ha de portar. Tant si es busca la part competitiva com si el que es vol és passar una bona estona amb el gos, el Dish Dog és una disciplina relativament senzilla i que farà gaudir tant a l'animal com al seu amo.